Ara fem així que ets de so i després ja estem molt mal amb les dues càmeres del costat. Intent desmuntat de 3 de 6 amb agulla dels Castellers de Sant Feliu. A continuació, els Castellers d'Esplugues tancaran ronda intentant el 5 de 7. Thank you.
Molt bé, felicitats. Molt bé, felicitats.